L'entitat Submón és una entitat que es dedica a la conservació del medi marí i treballem en diferents projectes amb aquest objectiu, doncs, des del punt de vista de la conservació, de la divulgació i de l'estudi, doncs, del medi marí, tant català com de tot el món. Nosaltres normalment treballem amb capes cartogràfiques i en aquest sentit sí que és veritat que a nivell català hi ha bastanta mancança, sobretot a nivell d'alguns hàbitats en concret. Pel tema de les fanerògames marines, per exemple, que és un hàbitat sensible amb el que, doncs, personalment treballo bastant, sí que és veritat que hi ha una capa que és de la Generalitat, que es diu Herbassars, que fins ara ha sigut l'única disponible, la més actualitzada possible que hi ha hagut per treballar fins ara, però és una capa que està feta, doncs, en base a diferents estudis que s'han anat fent durant el temps i aleshores, doncs, el grau de detall i també en funció de les zones, doncs, està més o menys detallada i és més o menys precisa, i per segons quin tipus de feina, doncs, és veritat que poder no arriba al grau de detall que seria necessari, no? Em refereixo, per exemple, doncs, a projectes, per exemple, de més d'ordenació territorial, de sistemes de boies d'abalissament de bany, boies de fondeig, pel qual és necessari, doncs, en el cas específic de les fanerògames, saber on hi ha praderia per evitar posar-hi un sistema de fixació, un bloc de formigó, que pugui afectar un hàbitat que és sensible, no?, aquest impacte mecànic. Disposar d'una cartografia adient i correcta i precisa és una cosa que en el medi marí, on tot el que hi ha sota l'aigua, doncs, és invisible, no?, als ulls humans, doncs, és molt important, doncs, per poder, doncs, fer la nostra activitat i també, doncs, per educar, per sensibilitzar al respecte, doncs, sobre tota la diversitat que tenim al mar, que de vegades queda oculta sota la superfície de l'aigua, que és el que la gran majoria de la societat veu, no?